Potser hem perdut el futur, però no podem seguir perdent el temps. Si la tasca que tenim davant nostre és redefinir els sentits de l'emancipació, el problema que se'ns planteja és que l'emancipació en llenguatge modern depenia d'una idea de futur, es narrava en futur, era allò que arribaria, era allò per la qual estàvem treballant, estàvem en camí. Aquesta és la condició històrica que situa, per exemple, en el cas concret, històricament situat de les ciències humanes i de l'esperit, tal com les van pensar els il·lustrats alemanys, sobretot, Kant, Dilthey, Hegel, l'escenari del treball, del dur treball, deia Hegel, de la cultura, era el temps històric. Kant és el gran arquitecte d'aquesta narració quan diu en el text que és la il·lustració, el famós assaig sobre la il·lustració, la il·lustració no és allò que ja tenim, la il·lustració no és un temps ja il·lustrat, és estar en temps d'il·lustració, en aquest esdevenir, en aquesta transició que jo reclamava al principi amb el títol d'aquesta conferència, és a dir, què és el dur treball de la cultura o què és aquesta aposta que fan en un determinat moment les ciències humanes i socials? És precisament entendre una condició estàtica, dinàmica i no estàtica dels seus efectes, entendre que tot treball de la cultura pel llenguatge modern obre un camí de progrés, un camí de progrés moral en termes kantians. Després el liberalisme traduirà això en un camí de progrés material, creixement econòmic, millors condicions de vida, etc. I el pensament revolucionari també donarà la seva pròpia versió d'aquesta idea projectiva. La cultura no es té, la cultura obre camins, per tant, depèn en la seva capacitat, en la seva potència emancipadora, d'una determinada idea de futur. Se'n digui progrés, se'n digui prosperitat, se'n digui revolució, però sempre ha anat vinculada a aquest camí. Jo crec que si avui tenim un problema gros en el camp de les activitats humanístiques és que aquesta narració de futur se'ns ha trencat. Seria molt llarg explicar aquí com, però tots sabem del nostre temps i de què som fills, però és evident que en aquests moments tornem a la crisi ambiental, no només com a crisi ecològica, sinó com a crisi de civilització. El futur és allò que hem perdut com a sentit del relat de la nostra acció, de la nostra presència en el món. Davant de les amenaces del nostre temps, sembla que tot temps, en lloc d'obrir, en lloc de sumar, resta. És un dia menys. És un dia menys cap a què? Cap allò que ja no hi ha, cap allò que no sabem, cap allò que no obre, sinó que tanca possibilitats de vida. Sense futur, sense horitzó de progrés, què pot aportar el llegat de l'humanisme europeu, de les ciències humanes modernes tal com les hem heretat? Les activitats humanístiques hem d'aprendre a sortir del temps de la promesa. Per això no hem volgut invitar gurús que ens diguin que boniques seran les humanitats d'aquí un temps o lo lliures i feliços que serem. Han de sortir del temps de la promesa i situar-se en aquest temps de la resta, en aquest temps que resta, però no per lamentar-se, i d'aquí de nou el que no volíem, no per lamentar-se, no per cantar el sentit de la catàstrofe del que vindrà, sinó tot el contrari. No podem perdre temps a l'hora d'articular ja una aliança, una nova aliança, i aquí invoco de nou tots els sabers, ciències, lletres, arts, pràctiques i teòriques, és a dir, tot allò que som capaços de fer i de compartir, una nova aliança contra aquesta narració, contra aquesta amenaça distòpica, apocalíptica, amb la qual el projecte epistemològic, cognitiu i educatiu del capitalisme ens adreça, ens amenaça i ens ofereix un camí de salvació. Només la tecnociència ens salvarà. És a dir, aquest relat no és aliè al projecte del capitalisme cognitiu actual, és aquell relat amb el qual se'ns situa en un escenari que té, perquè
ens l'ofereixen un camí de salvació. La salvació tecnocientífica, aquella de les intel·ligències contínues, més i menys que humanes, que si som, ens disposem a alimentar amb els nostres cossos, amb el nostre temps i amb el nostre talent, potser ens salvarà. Crec que és important ja posar-nos a treballar en aquesta nova aliança contra l'amenaça distòpica i contra aquest nou discurs religiós, perquè tot missatge de salvació torna a ser religiós, que només la tecnociència, entesa d'aquesta manera, ens salvarà.